Més Podem i el PIR reclamen al govern de Pedro Sánchez que executi qüestions pendents com l'aprovació del nou règim especial per les Illes Balears abans de les eleccions generals. Els socialistes mantenen que lluitaran fins al darrer alè, tot i que el proper dia 5 de març es dissol el Congrés dels Diputats. Que aquesta sensibilitat que sempre s'ha proclamat que en Pedro Sánchez havia de tenir amb aquestes illes es demostri i que més enllà de dir o advertir de imminència de desaprovació del REP se pugui concretar d'una vegada. Té unes setmanes per fer-ho. Nosaltres pitjarem el màxim possible per tal de que el REP s'aprovi abans de les eleccions. No ens serveixen més promeses, se'ns està acabant la paciència. Semblava que estava molt avançat el document. Ara, fins quan està avançat? Això és el que em desconec, però entenc que nosaltres hem de lluitar fins a darrere perquè el REP sigui una realitat. El que fem cada dia és tornar més pobres. I en canvi, aquesta qüestió és la que està capaç d'aconseguir Canaris amb un nou règim especial. El gir cap al centre dreta està clar, que el camí que es va iniciar a Andalusia és un camí clar que demana la gent del carrer i que aquest camí de gir cap al centre dreta passa pel Partit Popular, passa pel senyor Casado a nivell nacional.